Soc la Núria Mateu Sagués i us presento el meu projecte integrat realitzat durant el meu últim curs a l'Escola Pau Gargallo. Del Rebedor al Vàter fusiona la narrativa visual amb la sonora i consta d'un llibre il·lustrat i un podcast. Aquest projecte va néixer de converses amb la meva amiga Sara sobre relacions i responsabilitat afectiva. Vam gravar un podcast per explorar aquests temes i vaig ampliar el projecte amb un recull de cites i fragments. Aquest viatge proposa una exploració reflexiva a través dels espais de la llar, fent una analogia amb les fases i moments de les relacions sexoafectives i les amistats. Cada capítol del llibre us porta a una estança diferent, amb una cita que utilitzarem per obrir l'episodi del podcast, acompanyada d'una il·lustració que tradueix visualment el seu significat. També inclou un codi QR per accedir al podcast. El llibre compta amb 17 il·lustracions, fetes amb la tècnica de l'ecogravat. Les matrius estan fetes amb punta seca sobre tetrabrics, estampades al taller de l'escola i a casa amb l'ajuda d'una màquina de fer pasta com a tòrcul. Vaig escollir aquesta tècnica perquè aporta una textura única i profunditat a les il·lustracions. Utilitzar materials reciclats i una màquina de pasta em va permetre treballar de manera innovadora i superar limitacions d'espai i recursos. Vaig decidir introduir el fil al meu projecte cosint alguns gravats, vinculant el tema de la responsabilitat afectiva amb les cures, tradicionalment associades a les dones, com el cosir. A més, cada capítol del llibre té un color diferent, creant una experiència visual variada i coherent. Espero que aquest projecte us animi a seguir reflexionant i aprenent sobre aquests temes de manera col·lectiva.